Com ha influït en les nostres vides? Una persona que va viure d'acord amb els seus valors. Tocarem els diferents àmbits en què es desenvolupa una persona. El familiar, els seus principis, els seus amics, el seu llegat com a alcaldessa i la seva ètica. Seran com les peces d'un puzzle que a poc a poc aniran formant un bonic quadre que ens permetrà tenir una visió global del que va ser Mari Carme i el que va representar per Polinyà. Ho farem en quatre blocs diferents i els ponents que convidarem els posaran des d'aquí i anirem combinant amb actuacions musicals, amb unes projeccions de vídeos i amb una lectura de poemes. El primer bloc serà la transformació de Polinyà. És allò que va passar a Polinyà de l'any 1987 al 1995 i ja des d'aquí demano els primers ponents. Serà el senyor Miquel Borrieza, sisplau, si pot pujar, Miquel. Ell va ser arquitecte municipal des de l'any 92 i director de l'àrea de serveis territorials des de l'any 1994. Un bon amic, fins a la seva jubilació. Ell ens parlarà, entre altres temes, dels canvis urbanístics i després de l'aspecte personal que hi vulgui dir sobre Mari Carme. També demanaria la presència, sisplau, del company i amic Diego Ruiz. Vamos, Diego. M'he après. Loaña no perdona. Loaña no perdona, no. En Diego Ruiz és treballador municipal des de l'any 1983 fins a l'any 2017, que es va jubilar. I ha anat ocupant diferents càrrecs a lo que és l'administració local. Ell ens parlarà de les condicions laborals dels treballadors des que va entrar a Mari Carme i una gestió molt important, que ell se sent molt orgullós i va ser importantíssima, tota la gestió econòmica que es va tenir que fer per poder fer la transformació del Polinyà que encara avui en dia persisteix. Així que endavant i això és vostre. Primer, Miquel.